És el torn ara del subgrup parlamentari de la CUP Crida Constituent. Té la paraula la diputada senyora Natàlia Sánchez. Bé, tenim una vegada més una moció en la que posen en dubte la professionalitat dels periodistes i les periodistes, de tots els professionals dels mitjans de comunicació, amb la tasca que fan els mitjans públics. I a més, amb un punt 1 de Ciutadans que diu: el Parlament de Catalunya es compromet a iniciar la despolitització de TV3 i Catalunya Ràdio. És que s'ho veu el plomero. Us veu el plomera, Ciutadans, i el PSC també, que està aquí amb la boca petita. David, quantes reunions hem tingut per acordar la modificació de la llei de l'audiovisual? Quina vergonya, quina vergonya, quan tenen el comitè d'empresa de TV3 i de Catalunya Ràdio, quan tenen el sindicat de periodistes, quan tenen també el grup de periodistes Ramon Bernils, el col·legi de periodistes, dient-los-hi què estan fent, què estan fent? Hi ha un consens al Parlament. Tots els grups parlamentaris per modificar la llei i per fer que els mitjans públics no estiguin subjectes al govern, ni tampoc que representi un repartiment de cadires i de sous. Que ara resultarà que tota aquesta ofensa que senten, tota aquesta discriminació que senten per part dels mitjans públics, es resol amb una cadira i un sou com toca al govern de la Corpo? Quina vergonya. Quina vergonya, perquè així és com se'ls hi veu que l'únic que volen és formar part de les èlits que controlen i que es pretenen que els mitjans públics siguin un espai dels partits. I els mitjans públics són un espai de la gent i dels seus professionals. Nosaltres, per exemple, en el text de consens vam renunciar a una demanda dels treballadors i les treballadores pensant que s'obriria un debat allà on toca, aquí. No toca en un despatx, en foscos despatxos, repartir-se el pastís i la pasta, que no és poca. Sí? Nosaltres, el govern, els interpel·lem directament, rectifiquin, i són a temps, encara que sigui per l'excusa de la congelació de Ciutadans, rectifiquin. Tenim un consens, treballem aquí, els mitjans públics depenen del Parlament, no depenen de vostès com a partits i com a govern. Tenen l'oportunitat de fer-ho. Nosaltres estarem al seu costat en aquesta qüestió. Sempre els hem dit, la primera pregunta que vam fer en una sessió de control al president del Parlament va ser literalment: president, és urgent la renovació del Consell de la Corporació? I preguntàvem, pot garantir la despartidització de la governança de la corporació? Ens pot assegurar que el govern dels mitjans públics no serà fruit d'un repartiment de cadires? Diputada, el president va mentir, o vostès avui el que fan és una mica el que els dona la gana amb una qüestió tan fonamental. Gràcies, diputat.